Aviam si ens anem incorporant per recuperar una mica del temps que hem allargat a la taula rodona. Continuem amb les iniciatives i amb estratègies per a contribuir a una alimentació més saludable, sostenible i justa. I en aquest cas volem que conegueu com des dels mercats municipals i com des de Mercabarna també emprenem accions per aquesta estratègia. Començarem per als mercats municipals i tenim l'Òscar Martín. L'Òscar treballa als mercats municipals a l'Institut de Mercats Municipals des de l'any 1993. Desenvolupa diverses funcions dins d'aquest institut, com ha estat director de diversos mercats municipals i també ha treballat en processos de remodelacions i d'estudis de viabilitat. Actualment és el coordinador de projectes d'anàlisi i d'estratègia de l'Institut. Endavant. Molt bé. Se'm sent? Sí? Perfecte. Gràcies. En primer lloc, com sempre, agrair als més que companys, no sé si germans, però sí cosins de Mercabarna, amb els que treballem estretament, una mica per la naturalesa mateixa de la cadena de distribució alimentària, en la que Mercabarna té un paper fonamental, sobretot en fruita i verdura i peix, però no només. Aquesta és la primera qüestió. La segona és que dintre d'aquestes bones pràctiques, espero que sí, que se consolidi com una bona pràctica, possibles, volem explicar un projecte que es diu Comerç Verd i que precisament té el seu focus en l'alimentació saludable, però intenta aprofundir i anar una mica més enllà. Primer de tot, d'on ve una mica? No és un bolet que neix ara. El Comerç Verd és un projecte que és una evolució d'un projecte anterior que es deia Mercats Verds, que precisament sorgeix a partir del Pacte de Milà, del que ha parlat la meva companya, la Lidón, en el 2015. En aquell moment s'engega amb 6 mercats municipals una idea dels mercats verds, en els que es podia trobar producte de proximitat, també producte ecològic, però no va acabar de quajar. Potser estava massa agafat, i ho diem amb tota franquesa, amb pinces, no estava prou treballat. Quin és el canvi respecte en aquesta evolució del comerç verd respecte a mercats verds? Doncs que, com s'ha parlat molt aquí, perquè un projecte pugui tenir una certa solidesa, s'ha d'intentar que el màxim d'actors participin en el projecte. Aquesta transversalitat, ara no em sortia la paraula, i per això el que vam fer és ens va enganxar de ple la pandèmia. Durant el 2020 vam estar quasi un any treballant els conceptes que haurien de facilitar-nos aquest projecte i ho vam estar treballant, com no podia ser d'una altra manera, amb els propis comerciants dels mercats, amb els gremis de cada un dels sectors d'activitat, fruita i verdura, per suposat, que van ser els primers de tots, però també les carns, el peix, els llegums. I també hem anat treballant el tema amb el comissionat de política alimentària, que finalment ha sigut un dels grans recolzadors teòrics del projecte, i Agència de Salut Pública, Mercabarna, etc. Perquè, com veureu, és un projecte que té la seva complexitat
i que té la voluntat de ser un projecte de continuïtat dintre d'un gran paraigües que dintre de l'Institut Municipal de Mercats tenim primer el pla estratègic, que el que pretén té tres eixos, no? I un dels eixos, dels tres principals, és la sostenibilitat, no? Per tant, la gran paraula paraigües d'aquest projecte és els mercats sostenibles, eh? I això és molt global, ja sabeu, la paraula sostenibilitat ara tothom la fa servir per tot, no? Però és veritat que la sostenibilitat torna a ser molt transversal, eh? Dintre d'aquest paraigües està el de comerç verd, on es vol posar en valor el producte de proximitat, el producte fresc, el producte ecològic, el producte de pagès, el circuit curt, però també tenim altres projectes a l'Institut de Mercats, com un projecte que engeguem ara de reducció de residus i de, sobretot de plàstics d'un sol ús, perquè treballen amb residus, el portem fent molts anys, no? Aquí estan els eixos fonamentals del que s'ha parlat ara de la Capital Mundial de l'Alimentació Sostenible. No m'estendré aquí. En què es centra el comerç verd? Vol suposar un salt qualitatiu en el volum de venda d'aliments locals, ecològics, de petits productors, circuit curt, de pagès o de llotja, en el cas del peix, no? Que es consumeixen a Barcelona. Què passa? Que, de fet, això l'únic que estem fent és posar en el dia, en llenguatge actual, no, de sostenibilitat, etc., el que els mercats es porta fent des del paleolític. És a dir, és una metàfora, no? Els mercats sempre, quan encara no estaven aquí les cadenes de supermercats, molts mercats són centenaris, no? El producte que venien per definició era de temporada, perquè era el que hi havia. I passava el mateix, en molts casos, amb el peix. És a dir, sempre els mercats, per definició, no?, han venut producte fresc, no?, i, per tant, producte saludable. Han venut sempre producte de proximitat, perquè era el més fàcil d'obtenir. Quan fa 100 anys no era tan fàcil portar, m'ho invento, ni plàtans de Canàries, no? Però tampoc altres productes d'altres zones del territori, no? I el que es feia era vendre sobretot el producte del territori i el que estava més pròxim, i que era més econòmic també portar al mercat. Per tant, sempre s'ha fet en els mercats, per tradició, per definició, com feien les nostres àvies, que posen aquí, no? El que passa és que és veritat que des dels anys 80 arriben els supermercats, no? I això afecta molt els mercats es veuen afectats i comencen a haver-hi parades buides, no? Es van fent vells. I entrem en una fase, a Barcelona políticament es decideix, a diferència de moltes altres ciutats, no només d'Espanya, sinó d'Europa i de França especialment, de que, bueno, els mercats, això és una antiquaia, i els deixem anar morint, i aquí es decideix que no. Es decideix impulsar una política de renovació dels mercats, de modernització física. Els mercats van evolucionant, però van evolucionar l'oferta alimentària en general, la distribució, els supermercats, les tendències de consum, i comencen a arribar al punt on estem ara, no? On hi ha molt producte elaborat i molt producte processat. I, clar, hi ha un factor aquí, i estem en unes jornades d'alimentació sostenible, però deixeu-me que us ho digui. Si volem, no?, que intentar incidir en com s'alimenta la gent, hem de trobar la manera d'aliança amb el sector privat, en aquest cas comerciants, majoristes de Mercabarna, per
com ho fem, com ho canalitzem? Amb els gremis, per definir com ens dirigim a la ciutadania, per posar en valor aquest tipus de producte. Per tant, té que ser un factor també de competitivitat. S'entén, no? Vull dir, hem de sumar les dues coses. Perquè si no som competitius, d'alguna forma, doncs desapareixem. Deixem d'existir. Bueno, doncs ja no cal que parlem més. Es moren els mercats, es mou el petit comerç, perquè mercats és petit comerç, i per tant, això és així. Ara tenim 38 mercats alimentaris a la ciutat, amb 1.400 i pocs establiments d'aliments alimentaris. Déu-n'hi-do, és un volum important. El nombre de visites prèvia a la pandèmia eren de 67 milions de visites a l'any, potser els equipaments més visitats de la ciutat. Després de la pandèmia han canviat els hàbits, no?, d'anar a comprar, es compra menys vegades amb més quantitat, es va comprar sol, abans s'anava més en grup, o en parelles o en família. Tenim uns 55 milions encara ara ja de visites un altre cop. Per tant, el pes dels mercats i la visibilitat del producte fresc que té aquests productes en el mercat és important. Davant d'això, hem parlat d'aquest posicionament, no?, d'aquesta visibilitat, d'aquesta potenciació de productes de proximitat i ecològics i de facilitar de retruc la viabilitat dels productors, no? Siguin agricultors, siguin ramaders o fins i tot dels que fan formatges, artesans. Què fem? Doncs després de, ja dic, un any aproximadament de parlar amb els diferents sectors, definim una sèrie de criteris a l'hora de posar en valor aquests productes, no? Molt clarament parlem de productes ecològics, que són aquells que estan certificats, no? Sabeu que hi ha tota una normativa per poder etiquetar un producte com a ecològic. Producte de proximitat. Aquí ens vam centrar en dir què era allò que era més fàcil de fer arribar pràcticament al mateix dia, no? I vam considerar que Catalunya com un territori, si estem en el centre nosaltres, Barcelona, no perquè vulguem ser centralistes en aquest sentit dintre de Catalunya, sinó perquè hi ha un diàmetre d'uns 150 quilòmetres al redor, doncs estem definint pràcticament Catalunya, no? Llavors vam decidir conjuntament que parlàvem de Catalunya quan parlàvem de producte de proximitat o bé Mediterrani en el cas del peix. Per què? Doncs molt clar, perquè un enciam no es mou, no? La planta sí, no es mou, però la sardina sí. Es va bellugant, no? I la sardina que nosaltres la pesquem a Arenys, per exemple, doncs és molt probable que hagi passat per Dènia, o que vingui de França. Per tant, també parlant molt amb el gremi de peixaters, un altre cop, i amb algun altre expert, van decidir que el producte local era el Mediterrani. I que és que, a més, és el que es troba normalment a les llotges després, no? Per tant, un dirà, i per, llavors un lluç del nord no és proximitat? Doncs no. Això és molt científic, entre cometes, no? Perquè la proximitat també s'ha tingut en compte en quant a la petjada de carboni que deixa el transport del producte, no? Llavors, aquest producte local té una petjada menor que el que vindria del Cantàbric, per exemple. És dolent aquest producte? No. Però estem parlant d'un altre tema, estem parlant de proximitat. Aplicat a producte de producció pròpia o comprat a petits productors, també tindríem el producte de pagès. En aquest cas s'aplicaria bàsicament a fruita i verdura. Aquest queda clar, no?
Després, hi ha un tema que vam introduir, que inicialment no estava, però creiem que és important, i és el de l'elaboració pròpia. Cada vegada més comerços dels mercats i petits comerços del carrer també elaboren productes. Si no cuinats, que això ja hi ha botigues que venen producte cuinat, sí preelaborat. No? Des de croquetes, mandonguilles ja fetes, no? Llibrets, carn empanada, però també hi ha xarcuters que fan les seves botifarres, no? Que quan arriba l'època fan la botifarra d'ou, etc. No? Per tant, vam considerar que això, en contraposició al consumidor que troba els productes ultraprocessats, que aquí s'ha parlat molt, no? Era una bona opció perquè creiem que amb les tendències de consum, el temps que la gent dedica a la cuina, no? L'important és facilitar-li el millor la feina, però que mengi un producte realment bo, de qualitat, saludable, que no està ultraprocessat, que l'únic que hi ha un senyor que té un obrador artesanal amb registre, que és el que passa als mercats, i per tant t'estan venent un producte de qualitat i saludable, en el sentit de no ultraprocessat. No t'he afegit additius químics ni coses d'aquestes. No? I per últim, hi havia un altre criteri, que és el peix de llotja, dedicat només al peix, que és aquell que el comerciant va comprar directament a la llotja. Aquí és una mica per estimular també allò del circuit curt, és a dir, de minimitzar intermediaris. No? Bé, aquest és el marc en general, no? D'aquesta proposta, no? De senyalització, perquè el ciutadà, el consumidor, no? D'una forma fàcil i visual, pugui identificar moltes vegades el que els comerciants ja estaven venent. És que ja ho estaven fent, però no visualitzaven de cap manera. No ho posaven en valor. Cosa que sí que estan fent cadenes de distribució amb molt més pressupost, amb molta més capacitat, com s'ha dit abans, de la publicitat, no? I que els pobres comerciants petitons del carrer o dels mercats no tenen, no tenen aquesta finestra. No poden fer un anunci de televisió de casa metge. No tenen diners. A banda d'aquestes estaques que s'analitzen com zones de l'establiment, doncs es van dissenyar altres elements, com unes rodones, que si veieu en alguns mercats, els que diuen, quanta gent d'aquí va comprar al mercat? Déu-n'hi-do. Molt bé, molt bé, molt bé. Bueno, doncs, segurament que si compreu mercats de Barcelona heu trobat aquestes rodones, no? en alguns establiments. No? També qui ha volgut, doncs, uns adhesius del frontis als taulells o uns adhesius per les balances. No? Aquest és un exemple de com s'apliquen, no? aquests elements. Per tant, estaques per senyalitzar zones de producte i un element que per nosaltres hauria de ser bàsic, que és la pinça genèrica de producte. És aquesta peça que ens ajuda a assenyalar exactament el producte que té aquest caràcter de producte de comerç verd. Ja sigui de llotja, ja sigui ecològic, ja sigui directe de pagès. Això és un element fàcil perquè el comerciant, dintre de la seva tablilla de preu, no?, que li posa a la vedella, doncs si és una vedella ecològica, pum, li posa simplement una pinceta davant, a sobre, enganxada, i ja senyalitza. Ja us avanço de que aquest projecte que vam estar, ja dic, dissenyant el 2020, vam estar implantant durant el 2021, implantant vol dir anar a explicar-ho, anar a buscar a cada un dels comerciants un per un, oferir-los la possibilitat d'adherir-se al projecte, per tant això no és obligatori, era voluntari, no?
El que passa és que cada un firmava una adhesió on es comprometia a incorporar-se en aquest projecte assumint els criteris, no?, que s'havien establert. Doncs bé, tot i que creiem que ho estem intentant posar el més fàcil possible, ens estem trobant amb problemes. Aquest 2022 hem fet una primera acció de verificació, passant un altre cop per alrededor del 50% dels 600 establiments que s'han adherit, és a dir, de 1.400, 1.100 i alguna cosa eren possibles adherir-se, perquè altres no, com per exemple els bars o els del bacallà, per raons òbvies, perquè no hi ha bacallà de proximitat, etc. Doncs dels 1.100 i alguna cosa possibles s'han adherit 600. Aquest 2022 hem fet el que seria, en un projecte seria avaluar, no?, com va el projecte. I ens estem trobant amb problemes. Bueno, estem trobant gent que s'ha donat de baixa directament, pocs, una dotzena aproximadament, però gent que no acaba d'agafar l'hàbit de senyalitzar bé els productes. Això que és molt fàcil en un supermercat perquè hi ha un cap, no?, de sala, de botiga, no?, que és el que té l'ordre des de dalt a dir-li el producte de quilòmetre zero el vull senyalitzat bé cada dia. I tu vas al supermercat, que no diré el nom, i els trobes tots els cartellets de quilòmetre zero en la fruita i la verdura, en l'embotit, en el formatge, en el pollastre ecològic. Aquesta és la dificultat que tenim a l'hora de treballar en els mercats i en el comerç de carrer també, no?, que hem d'intentar lligar transversalment aliances, no?, aliances i complicitats per tirar endavant projectes d'aquest tipus. A vegades ja em sorgeixen problemes que comentàvem amb el Pau de tenir determinat ben bé l'origen d'un producte. És una cosa que pot semblar molt fàcil i a vegades no és tan fàcil, perquè potser quan es compra el producte en un majorista o doncs el producte posa origen a Espanya, no?, i és difícil determinar dintre d'aquest Espanya, no?, aquest criteri que nosaltres hem dit de, per exemple, Catalunya, no? Bé, ens trobem amb aquestes petites dificultats, no?, que estem intentant treballar amb l'ajuda de Mercabarna, amb l'ajuda un altre cop de la Generalitat, i tenir reunions per veure com podem, entre tots, no?, fer més fàcil que allò que creiem que és positiu, no?, aquesta visualització amb un objectiu superior, no?, de mercats més sostenibles, perquè potenciem el producte local, de proximitat, amb menys petjada de carboni, o producte ecològic, no?, com a administracions, no?, podem posar les coses el més fàcil possible sense deixar de ser rigorosos, d'acord? Prefereixo, això és un altre exemple de com es col·loquen les estaques, no?, aquesta és la rodona, no?, que es posen en això del preu, també tenim cartells, etc., no?, i aquí exemples visuals. Jo crec que és la rodona, no? Bueno, com ja ho he dit, de sobres, que ara ja estem en uns 577 establiments, molts són de càrnics, aquí dintre de càrnics estan no només la vedella, sinó el xai, el pollastre, no?, etc. Els ous, els ous és un dels productes que, per exemple, a nivell d'analitzar els ecològics, sí que és un dels productes ecològics que més es ven, no? I bueno, els propers passos, una mica el que s'estava dient, no?, aquest procés de verificació que s'està fent en aquest moment, hi ha previstes càpsules de formació als comerciants per sectors
que estan preparant precisament la Lidón d'alimentació sostenible per anar insistint als comerciants sobre aquestes qüestions. Volem fer llançar una campanya de comunicació dirigida a la ciutadania un altre cop, que ja es va fer una el 2021, editar materials explicatius, tant per comerciants com per consumidors, etc. No vull donar més informació. Vull que em digueu coses vosaltres. M'han avisat que tenen 5 minuts. I, no sé, preguntes... Vinga. Hola. Hola. Jo et volia preguntar, això que comentes de l'etiquetatge, tot això que han de fer els botiguers, no? Els paradistes o les paradistes, es fa algun tipus de formació perquè aquestes persones que ja tenen prou feina amb la seva botiga i tot el que implica puguin fer bé, no? De forma correcta i que alhora sigui també una eina informativa, no? Per a les persones que anem a comprar al mercat, no? Que ens puguin fer, bueno, explicar-nos una mica quin és el producte, d'on ve, quin és l'objectiu d'aquesta campanya, per què és més interessant comprar aquest tipus de matèries primeres en benefici no només de la nostra salut, sinó també del planeta. Tot això també, perquè una mica seria... nosaltres que ens dediquem al sector dels menjadors escolars i que abans parlàvem del monitoratge i de la importància que té tenen aquestes persones, no? Per poder desenvolupar la seva feina i fer-la de forma correcta, assolint tots aquests objectius que ens plantegem, doncs que aquestes persones, doncs, entenc que també necessiten aquesta formació i aquest acompanyament i perquè si d'alguna manera... totes aquestes campanyes que les trobo superinteressants i necessàries, les abordem des d'aquest punt de vista que ha de ser, en aquest cas, els paradistes, o en el nostre cas, en el que es parlava abans, doncs queda una mica coix, no? Perquè no podem fer tot la base, no? Hem de saber que les administracions i ens ajuden en aquest sentit, no? I aleshores, doncs, m'agradaria saber com funciona, perquè jo ho he vist al meu mercat, he vist que sortia paradistes del meu mercat, del mercat d'Horta, i la veritat és que m'agradaria saber una mica com ho feu. Mira, t'explico el que hem fet i el que tenim previst fer. Perquè tens raó que això que dius és clau. Llavors, nosaltres el primer que vam fer és, en el 2021 vam començar el maig i vam acabar el setembre, no? De passar per tots i cada un individualment, a cada un dels comerciants, personal del seu propi gremi, és a dir, al fruiter li venia una persona del gremi de fruita i verdura, al carnisser una persona del gremi de carn. El de peix, un de peix. I li donava un dossier, no un manual, perquè si no els atabales, un dossier on s'explicaven molt bé els criteris, el tipus de senyalètica, com havien de col·locar la senyalització en cada un d'allò, i ells els explicava, els explicava. En aquell dossier també hi ha una primera fulla que és explicativa dels objectius del projecte, etc. Per tant, es va anar un per un. Explicar-los-hi a tots. I a partir d'aquí decidien, o en aquell moment, o fèiem una segona visita, perquè s'ho miressin bé, i llavors se'ls feia una segona visita per fer l'adhesió. En aquest sentit, era per fer-ho, perquè donar a entendre que hi ha que no és una campanya, sinó que era un projecte que necessita una certa reflexió i un compromís. Segona cosa que van fer, que això ho van distribuir tard, perquè es va voler fer amb una base més teòrica fonamentada per part d'alimentació sostenible de l'Ajuntament, es va fer un tríptic que aquest hi va dirigit a la ciutadania, perquè els comerciants, quan algun ciutadà digués què és això del comerç verd, això per què es fa, doncs hi havia un tríptic explicatiu precisament del projecte, del fons que hi ha de darrere, de la sostenibilitat, de l'ús saludable, de l'ecològic,
del recolzament als productors locals, etc. etc. Més, amb més contingut d'algú que vulgui tenir interès i vulgui llegir-ho. Això a banda de tenir-ho a la web, de fer notes de premsa, etc. etc. Què farem ara el 2022, que ja està fet el concurs per adjudicar qui ho ha de fer? Farem unes sessions formatives als comerciants un altre cop, aquests cops agrupades amb els comerciants de cada mercat, no? Per a tornar a explicar i aprofundir en les raons de fer això. És veritat que aquest curs tindrà, aquestes sessions formatives tindran dos vessants. Una, insistint en els valors, i dos, per a més comercials. S'ha fet un concurs i s'ha escollit una consultora que està especialitzada també en un comerç. De forma que ells vegin quins beneficis té per ells. Senyalitza bé, explica el seu producte, dir que aquesta pera és de Lleida, no? O que aquesta poma és de Girona, o que aquest pèsol és del Maresme, o que aquesta carxofa és del Prat, per dir alguna cosa. I per què? No sé si contesto. Sí, sí, contesta. I alhora doncs, també obre altres vies, no? De futur en aquest projecte. Sí, no sí. Campanya, sinó que em sembla interessant, i sobretot això, que hi hagi aquest acompanyament, és importantíssim, no? Per les persones que la seva feina és una, sí. I evidentment això forma part, no? I recuperar aquests valors tradicionals que tenien també els mercats, no? Que també sembla que és... que venen d'allà, no? Molts d'aquests paradistes segurament són generacions i generacions de generacions, persones que han estat... Però l'important aquí és que el relleu generacional dels paradistes, que és difícil, també sigui un relleu dels consumidors. Els consumidors que ara estan preocupats, nosaltres diem que sobretot, en general, tots, no? Hi ha una tendència a cuidar més l'alimentació, el cos, la salut, no? Però hi ha un moment en quan algú, sigui parella o monoparental, té un fill, que estic segur, que no m'equivoco, que el 99,9% es fa la pregunta com dono de menjar a la meva filla. I llavors és quan fa la mirada, no? De a on compra el producte més sa, més fresc, no? I nosaltres hem de ser-hi allà. Hem de ser-hi allà. I és que això és el que pretenem, no? Que hi hagi una nova generació de gent, igual que fem els programes escolars i educatius, que portem els nens a visitar els mercats, perquè no només reconeguin un lineal d'un súper, sinó que reconeguin un mostrador d'un taulell, no? I que no només vegin les petxugues de pollastre, les pits de pollastre passats, sinó que vegin el pollastre sencer i com el tallen, no? Doncs el mateix. Gràcies. Hola. Hola. Jo volia fer un comentari, és que crec que tenim una xarxa de... els mercats, ja sigui de Barcelona, Catalunya o arreu del territori espanyol, que és un gran luxe, o sigui, ja es veu a Barcelona que alguns mercats, sobretot els que estan al centre, són objecte de visita turística. Bé. Alguns han fet un canvi potser massa turístic i tot, com a atracció. Sí, bruqueria. Sí, però jo el meu dubte és que a Catalunya el tema del producte de pagès o de proximitat està molt focalitzat en determinats productes, no? I igual que la preocupació del relleu dels paradistes, no? Que no en tots els casos és fàcil, i alguns mercats doncs, ja es veu que es van minvant, no? Moltes parades estan tancades. Si això teniu, esteu fent algun tipus de promoció per reactivar això, que no siguin cadenes, no? Perquè molts mercats s'han obert juntament amb supermercats, no? Que suposo que són una font també econòmica per mantenir el que és l'establiment, però també juntament amb els pagesos, no? Perquè si no s'incentiva la producció d'una major varietat de productes, els mercats mai podran competir amb les grans superfícies, no? O les grans cadenes de distribució. I per una altra banda, doncs, no sé si Mercabarna aquí també té una possibilitat de millorar l'oferta de producte. Gràcies.
Molt encertat. De fet, aquesta és una línia de treball del projecte. Si us heu fixat, un dels criteris és de pagès. De pagès vol dir de compra directa a un pagès o de producció pròpia, perquè hi ha comerciants que tenen producció pròpia, que ells són pagesos i que també tenen parades en els mercats. I alguns són molt bons. Però també tenim aliança amb Mercabarna, que té una àrea del pavelló de fruita i verdura que està destinada a pagesos, no? Igual que el Mercabarna està fent coses com crear el biomarket, no? Que és el primer mercat, ja no sé si dic bé, el primer mercat majorista bio amb producte ecològic de l'Estat i d'Europa, em sembla, no? I a més, estem en aliança amb Unió de Pagesos, que estan intentant fer una plataforma de venda directa de la pagesia als establiments, no? Que aquest està una mica més verd, està una mica més en fase de... Perquè no és fàcil. Tornem al mateix. Estem parlant de que no és el mateix una gran empresa amb unes directrius, un pressupost, un director i una política, a intentar crear aliances, plataformes... El món cooperatiu és molt maco, però no és fàcil i és complicat. Però ho tenim en compte, ho tenim en compte, dintre de les atribucions competencials que té l'Ajuntament de Barcelona. I que nosaltres no tenim, tenim horts urbans i prou, però saps què vull dir? Que per això és un projecte que aspira també a fer aliances transversals, doncs amb el Parc Agrari, amb l'Àrea Metropolitana de Barcelona, no? I per què no amb la Generalitat i intentar a veure quines sinergies podem trobar. Alguna pregunta més? No? Pues moltes gràcies.